suscríbete, que no te cuesta nada, y dale me gusta, que es gratis. Antes de empezar, no te olvides de darle me gusta, pulsar el dedito de arriba, que no te va a costar nada, es totalmente gratis, para que este vídeo llegue a más culés como tú. ¡Buenas amigos culés! ¿Qué tal estamos? Xavi sorprende a todos, confirmando el auténtico bombazo del Barça mañana en la rueda de prensa previa al partido de mañana que tenemos de vida o muerte contra el Paris Saint-Germain en Montjuïc. ¡Vamos a por ello! Bona tarda, Xavi. Marc Blau de Barça One. L'altre dia ho vas deixar molt clar a la sala de premsa, que ara mateix l'eliminatòria està com si fos un 1-0 al descans, que teniu aquesta segona part. I a més, us jugueu a casa. M'agradaria que m'expliquessis quin partit t'esperes i quin valor li dones al fet de que l'eliminatòria s'hagi posat de manera que pugueu certificar a casa amb la vostra gent al tornar a semifinals després de 5 anys. Gràcies. Bé, per nosaltres demà és una oportunitat molt gran com a club, evidentment pels jugadors i per nosaltres com a staff, i juguem a casa, tenim aquest factor a favor. Per mi demà a Montjuïc s'ha de semblar moltíssim a les nits tant de bo màgiques del Camp Nou. Ja vaig dir que el Camp Nou ha de ser una caldera i visualitzo un partit molt semblant al partit de l'anada. Penso que el París, evidentment, amb Luis Enrique al capdavant no especularà, ens anirà a apretar dalt, ens igualaran en molts moments aquest sistema defensiu home a home, i hem de trobar els espais, hem de trobar els recolzaments, hem d'atacar línia defensiva alta. Bé, hem de mostrar molta personalitat per passar a semifinals. Estem davant d'un dels millors equips del món, d'un dels millors entrenadors del món. Veurem com planteja demà el partit, però imagino un PSG valent i més amb la necessitat de guanyar el partit, no? Per tant, tenim cert avantatge, juguem a casa també, però veig un partit molt difícil, molt igualat, però una gran oportunitat. Tenim molta il·lusió, moltes ganes, estem excitats en el bon sentit de la paraula i l'oportunitat és molt gran. Què tal, Xavi? Ramon Salvorri de Catalunya Ràdio. Sempre dius que no parles de jugadors del rival, per tant, centrem-nos només en els teus. Sí. Entre Pedri i Gundogan, quin t'agrada més a prop de l'àrea? Merci. No, els dos, clar, els dos. Quan m'imagino a Pedri i a Gundogan és amb la pilota controlada, atacant línia defensiva i podem fer l'última passada. Això és l'ideal. Com va fer el Pedri el partit d'anada? O com ha fet Gundogan en molts moments de la temporada fent l'última passada? Aquesta és la gran qualitat que tenen tant un com l'altre. Penso que són jugadors molt semblants, que ens donen la pausa, que ens donen el tempo. Demà és un partit difícil pels migcampistes. Normalment ells fan marcatge individual. Ens hem de buscar la vida, o s'han de buscar la vida els migcampistes per rebre en bones condicions, amagar, fintar, un control orientat, una paret. Però estem davant d'un dels equips més intensos del món, que no regala res defensivament i que serà un partit complicat. Però si tant Gundogan com Pedri tenen espai i temps, doncs penso que tenim molt, molt a guanyar. Hola, Xavi, Marta Ramon de RAC1. Aquestes últimes setmanes hem destacat molt com una de les claus de la millora de l'equip la figura de Christensen. Quan no hi ha estat ell a la base de la jugada, hi ha estat Sergi Roberto. Demà no hi són cap dels dos, i al fil una mica del que et preguntava el company, com se supleix aquest rol i si et preocupa el fet que aquestes baixes doncs es puguin notar demà contra el Paris Saint-Germain? Sí, clar, evidentment es notaran, perquè hi ha moments del partit doncs, que es necessita una cosa o una altra, i la baixa de Christensen i de Sergi són baixes molt sensibles, diria jo, més les de Valde i Gavi, evidentment. Però sobretot aquestes dues sancions doncs, ens fan mal. Ens fan mal perquè no tenim masses opcions tampoc al mig del camp. Però bé, jo penso que demà la clau del partit per mi és ser un equip. Ser un equip en atac, en defensa, solidaris, generosos en el treball defensiu i ofensiu. No? Penso que ens hem de deixar la pell i la vida demà per passar a semifinals, no? I això passa per ser un equip. Independentment de qui jugui i dels noms, penso que si som un equip tenim molts números per passar a semifinals. Sí, hola, Xavi. Xavi Lemus. Abans de passar per roda de premsa a Pedri, quan li hem preguntat de si ja es veia preparat, ell deia que sí i que fins i tot ell no sé si es troba més còmode, però que és més partidari de començar d'entrada i de jugar els minuts que calgui, i en tot cas demanar el canvi si físicament ja no estigués bé. Des del teu punt de vista, tu com a entrenador en aquest cas, el veus ja preparat per poder començar el partit d'inici?
I si pot ser una bona opció tenir en compte les baixes de Christensen i Sergi Roberto. Sí, tots els que aniran convocats demà estan preparats, poden jugar els 90 minuts, no hi ha cap mena de problema. I en Pedri, doncs, evidentment, a la mitja part, per això està el descans, no? Per parlar amb els jugadors, com estan de fatiga, com estan de cops, de molèsties. Veurem, però Pedri ha de ser molt important demà. Hola, Xavi, bon dia. Bon dia. Adrià, el veig en directe pel Que t'hi jugues de Ser Catalunya. Aquest matí hem vist com el president caminava per la gespa del camp Tito Vilanova per arribar fins al mig del camp on estàveu, saludar-vos i abraçar-te. No sé si tu també t'has sorprès veure el president que caminés fins allà i com l'has vist i què t'ha dit. Bé, m'ha dit que es volia quedar al rondo a jugar. Imagina't, és un culer més. Crec que és un moment molt important pel barcelonisme. Ja torna a haver-hi emoció, torna a haver-hi il·lusió, la gent pel carrer ho notes. Ho notes que és una oportunitat molt gran pel club i ho notes en el president també, perquè és el primer que és fanàtic, que és culer, que ho viu, que ho sent i avui ha volgut estar amb l'equip a donar el seu recolzament, la seva confiança i bé cada dos per tres, no és tampoc una novetat, però bé, content de veure el presi, de veure'l emocionat, com tots els culers. Penso que és una oportunitat molt gran i hem recuperat aquesta il·lusió que tant ha faltat durant la temporada, no? Hola, Xavi. Aquí Elena Condis de la cadena COPE. Estás seguramente ante el partido más importante de tu carrera. Esto va a ser una guerra futbolística, nos decías después de Cádiz. El otro día nos sorprendía porque Ancelotti, a pesar de llevar 200 partidos en Champions, decía que todavía se ponía nervioso y que las victorias no las disfrutaba, sino que eran un alivio. Tú, a 24 horas para este Barça-PSG, ¿cómo vas a vivir estas horas previas, la noche, si vas a descansar bien? ¿Y qué te parece esta euforia entre los culés? ¿Cómo lo percibes? Gracias. Bueno, yo estoy bien, la verdad, estoy bien, estoy muy motivado para mañana, estoy muy contento de estar donde estamos como club, muy orgulloso de estar en cuartos de final y tener esta oportunidad mañana de poder clasificarse a semifinales después de, pienso, 5 temporadas sin poder hacerlo y, bueno, estoy pues excitado para el partido de mañana, ¿no? Y pienso que el barcelonismo también, porque lo notas por la calle, incluso vosotros también que cubrís el Barça, pues veis que hay una oportunidad muy grande y sí, estoy con Ancelotti, que las victorias dan alivio y las derrotas pues no te deja prácticamente respirar como entrenador, ¿no? Y más en clubes tan grandes como Barça o Madrid en el caso de Carlo, ¿no? Así que, bueno, contento, muy contento, estoy muy, muy eufórico y muy ilusionado de estar donde estamos en este momento. Hola, mister, buena tarde. Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. La novedad en la lista del PSG es Achraf Hakimi. No jugó el partido de ida, es un jugador muy importante para el Paris Saint-Germain, para Luis Enrique. Claro, el lateral diestro cambia, estaba Marquinhos en la ida, que es central, ahora Achraf. ¿Cómo crees que va a cambiar el equipo de Luis Enrique con Achraf de cara a mañana? Gracias. Sí, es que, bueno, al final Luis y el PSG tienen tantas opciones y tantos futbolistas que no sabes qué alternativa o qué variante te puede usar. Y durante el partido la puede ir cambiando, como lo hizo en el partido de ida, ¿no? Nosotros debemos entender que tenemos que tener una estructura, tanto en defensa como en ataque, muy clara, independientemente de lo que haga el rival. Y eso es lo que hemos trabajado, lo hicimos en la ida y nos salió francamente bien. Y mañana, pues prácticamente repetiremos, ¿no? Con alguna variante que nos puedan hacer, pero ya te digo, ¿no? Va de futbolistas. Ya lo dije la semana pasada que esto iba de futbolistas. Nuestros futbolistas la semana pasada estuvieron a un nivel brillante, todos. Y mañana, pues va de futbolistas. Pienso que no va de entrenadores. Prepararles, guiarles y a partir de aquí que los futbolistas estén inspirados para poder pasar mañana a semis. Hola, Xavi. Buena tarde. Buena tarde. Alex Pintarella, Relevo. Yo te quería preguntar, decías antes que el PSG probablemente vaya a salir al ataque porque está por debajo en la eliminatoria. ¿Les hace eso más peligrosos de cara a mañana, esa necesidad de tener que ir a buscar el partido? Gracias. Bueno, es que el PSG no... No el PSG, los equipos de Luis Enrique no he visto un partido que no haya salido al ataque los equipos de Luis. Y más aún mañana que van perdiendo en el marcador de un gol y, bueno, pues evidentemente no, si no han especulado durante toda la temporada y todos estos años de Luis de entrenador, pues mañana menos, está claro. Hola, Xavi.
aquí a l'Eix Martí de La Vanguardia. Demà tornarà a Barcelona, a Montjuïc, Dembélé. No sé com t'esperes que la gent l'acollirà i si has pogut parlar amb ella aquests dies. Gràcies. No, el vaig saludar abans del partit, no he pogut parlar. M'han dit que em va buscar a final de partit, però no, ja estava liat. Bé, la gent doncs, que demostri el que li sembli, no? Per això és el públic. Veurem. Puc avançar bé. Hola, Xavi. Víctor Martí, d'Agència EFE. Jo et voldria preguntar sobre quina importància li dones en el partit de demà a l'aspecte emocional. Sí, molt important. En eliminatòries del cara o creu, controlar les emocions, controlar el temperament, evidentment una expulsió, per exemple, ens marcaria molt el partit, ens hem de controlar molt, i en pilota, sobretot, tenir la pilota, ser protagonistes, ens costarà, perquè ells apreten a l'home i serà molt difícil, però hem de mostrar la millor cara i la millor personalitat de l'equip. Per tant, sí, l'aspecte emocional és també una de les claus de l'eliminatòria. Sí, hola, bona tarda, Joan Poquillo, Mundo Deportivo. Bona tarda. Després de guanyar 2-3, li agradaria que la UEFA canviés el reglament i valgués doble els gols a camp contrari? Sí, o triple. Clar, ja posats a canviar, ja seria... Però clar, no és el cas. Amb això hem tingut desgràcia. Però bé, sabíem la normativa abans de començar-la. Una llàstima, però bé, sí que portem un gol d'avantatge, que per mi és molt. I més que això, la victòria ens va donar, crec que moral, confiança, per donar-nos compte de que podem competir contra un dels millors, o dels que considerem nosaltres un dels millors equips del món en aquests moments. Hola, Xavi, bon dia. Hola. Jesse Rodrigo, de l'equip. ¿Qué cambia jugar en Montjuïc y no al Camp Nou, un partido de esta importancia? Bueno, por eso digo que se tiene que parecer muchísimo el ambiente que teníamos en el Camp Nou mañana al de Montjuïc, ¿no? Ya dije que mañana tiene que ser una caldera, necesitamos a la afición, habrá momentos difíciles, habrá momentos donde el Paris Saint-Germain nos hará sufrir, no hay ninguna duda, ya nos lo hizo en el partido de ida y bueno, en eso tenemos que ser un equipo, afición, futbolistas, todos. Tenemos que sumar para intentar pasar a semifinal. Es un partido muy importante para el club, pero evidentemente cambia, sí. El escenario no es el mismo, pero seguro que la afición hace que se parezca mucho. Pues bien, como hemos escuchado, Xavi ha confirmado que el bombazo del Barça mañana contra el PSG va a ser la conexión de Pedri y Gundogan con la delantera. Esto ha sido todo por hoy, amigos culés. No os olvidéis suscribirse a mi canal, que no os cuesta nada, pulsar un like como siempre y dejarme comentarios para cambiar opiniones. Muchas gracias, Forza Barça por siempre, vamos a por el partido de mañana y nos vemos muy pronto en mi próximo vídeo. ¡Vamos!